vaig decidir estudiar enginyeria perquè m'agradaven molt les matemàtiques, la física, la química, i bueno, havia algun referent en la família. El meu avi havia estudiat enginyeria industrial, el meu pare era tècnic. Sabia ben bé el que era un enginyer? Segurament no, però hi havia un repte per davant i vaig decidir que podia fer-ho i ho vaig fer. Un cop vaig acabar enginyeria industrial, em vaig especialitzar fent el doctorat en processos de doblegat, de xapa, de processos de deformació, i ara mateix estic treballant en un procés innovador de deformació incremental, combinat també amb el que està molt de moda, que és les tecnologies de fabricació additiva. Són necessàries enginyers i enginyeres perquè són els que porten solucions. I la societat que ve necessita moltes solucions, des de la sostenibilitat fins a coses molt quotidianes on els enginyers poden aportar-les. Pel que fa a l'accés de les noies a carreres tecnològiques com són les enginyeries, el missatge que els vull donar és encoratjar-les a que continuïn i no es posin elles mateixes una barrera. Se sap que les dones, les noies, són molt autoexigents amb elles mateixes. Fins i tot a vegades es pregunten, seré capaç? Estaré ocupant un lloc que me pertoca? Doncs sí, el món de l'enginyeria també és per dones. Us vull transmetre aquesta confiança. No serà un camí fàcil, però tampoc impossible. I per tant, endavant, estudieu enginyeria.